Mateu, capítol 5, versets 20 al 26. Jesús ensenyava als deixebles dient: Jo us dic que si no sou més justos que els mestres de la llei i els fariseus, no entrareu pas al regne del cel. Ja sabeu que es va dir als antics: no matis, i el que mati serà condemnat pel tribunal. Doncs jo us dic, el qui s'irriti amb el seu germà serà condemnat pel tribunal. El qui l'insulti serà condemnat pel Sanedrí, i el qui el maleeixi acabarà al foc de l'infern. Per això, si en el moment de presentar la teva ofrena a l'altar, allí et recordes que el teu germà té alguna cosa contra tu, deixa allí mateix, davant l'altar, la teva ofrena, i ves primer a fer les paus amb el teu germà. Ja tornaràs després a presentar la teva ofrena. Afanya't a arribar a un acord amb el qui et vol denunciar, mentre vas amb ell camí del tribunal. No sigui cas que et posi en mans del jutge, i el jutge en mans dels guardes, i et tanquin a la presó. En veritat t'ho dic, no en sortiràs que no hagis pagat fins l'últim cèntim.